El reconeixement que ha fet la Generalitat dels tocs de campanes a nivell nacional ens provoca una, primer una alegria, evidentment, i també un al·licient per continuar recuperant tocs i per anar treballant en aquesta línia. I bé, arriba pels pèls, no? Just un dels últims decrets abans que s'intervingués el govern, però ha arribat. El campaner de Reus ha sigut sempre un funcionari, un treballador públic de l'Ajuntament, fins l'any 1959, que es va jubilar l'últim campaner que hi havia. A partir de llavors havia desaparegut la figura, s'havien anat perdent tocs, en algun moment puntual s'havia fet algun toc manual, però s'havia anat perdent. Amb la restauració del campanar l'any 1990 es van fixar les campanes, no es va preveure que hi hagués l'intenció de recuperar els tocs manuals, sinó que ja només es va pensar en tocs automàtics. Des de l'any 2000 que ho estem recuperant, doncs hem hagut d'anar insistint, hem hagut d'anar treballant per poder fer petits canvis i tornar a adaptar tot el sistema pels tocs manuals. De fet, encara tenim pendent canviar els jous d'algunes campanes, la Petra Clàudia encara no la podem ventar perquè s'ha de fer tota una restauració de tota l'estructura i tenim coses pendents encara. Els tocs que fem, comencem pels moments de festa, les dues festes majors i Corpus. Tenim dos tocs, el toc general, és el toc més solemne i podríem dir potser més important, o un dels més solemne que tenim a la ciutat, que acompanyem la professora de Corpus i l'anada completes i la professora de Sant Pere. Consisteix en ventar totes les campanes, aquí entren en joc totes les campanes que hi ha al campanar de Reus. Per festa major toquem el toc de festa, és un toc curt, d'un quart d'hora, és un toc alegre, molt ràpid, que fem amb les dues campanes de l'últim pis del campanar, la Petra Clàudia i la campana de Sant Bernat. Acompanyem el Seguici Petit amb el toc infantil per festa major i més enllà de festa major el toc de difunts per Tots Sants i tenim un toc que aquest és nou, això sí que és una innovació, és el toc de reivindicació. És un toc que fem en moments especials, fem algun toc, per exemple, el 31 de desembre, que és vigília del Dia Internacional de la Pau, fem un toc per la Pau o en algun altre moment. Hi ha dues maneres de tocar les campanes. Una és repicant, que és a dir, fent moure només el batall, que és el ferro que penja dins. I una altra manera, que és ventant les campanes, que és amb una oscil·lació. La majoria de tocs anem amb guants. Hi ha alguna vegada algun toc molt senzill que hi ha algú que decideix prescindir-ne, però en principi hauríem d'anar amb guants sempre. Com escoltes i com a reusencs, evidentment, no? És un honor poder estar aquí dalt, poder pujar al campanar a tocar les campanes.